Cal donar-li recursos. A mi no em serveixen les bones paraules que diu el senyor Collboni. No? Donem molt suport a la policia, sí, però després resulta que el seu partit va pactant amb llistes on hi ha terroristes. No? O sigui, jo crec que aquí tothom ha de clarificar molt bé a quin costat vol estar, si vol defensar l'estat de dret o no el vol defensar, o a què estan jugant, perquè és que la veritat és que jo estic molt preocupada cap a la deriva que té la política, no només a Catalunya i a Barcelona, sinó al conjunt d'Espanya. Però és que el més preocupant és que el Partit Popular va en la mateixa línia. El Partit Popular està integrant gent a les seves llistes amb Bildu. El Partit Popular, el seu portaveu, està dient que no es pot entendre el País Basc sense Bildu. Perdoni? És que s'ha d'entendre el País Basc sense Bildu, és que s'ha d'entendre Catalunya sense qui dona un cop d'estat. És que si no comencem a posar les línies vermelles de com deixem fora aquells que volen destruir la democràcia, ens enfonsarem.